Crec que el que hauríem de fer ara és congelar-lo. Si està malalt, per què no el deixem com està? Quan tornem a casa el podrà veure un metge. Exacte. Cada vegada que ell diu alguna cosa, tu dius exacte. Te n'adones? Exacte. Parker, el teu ajudant et segueix a tot arreu dient exacte, com si fos un lloro. Sí, comporta't. Què ha dit que ets, un lloro? Exacte. Au, vinga, voleu parar? En Kane haurà d'estar en quarantena, sentiu? Sí, i nosaltres també. Voleu que us doni una notícia que us acabarà de deprimir? Fes-me tremolar. Doncs, segons els meus càlculs, basats en el temps esmerçat anant i venint del planeta... Resumeix, quan trigarem a arribar a la Terra? 10 mesos. Déu meu. Fantàstic. Sí? Dallas, hauries de venir a veure en Kane. Ha variat el seu estat? Serà més fàcil si el veniu a veure. Ara venim. Exacte. Vaja, sembla que el malalt ja està bo. Com et trobes? Beu una mica. Com va això? Mai no m'havia trobat tan bé. Gràcies. Recordes res del planeta? Què és l'última cosa que recordes? Ah? Recordo com un somni horrible en el qual m'ofegava. Sigui com sigui, on som? Aquí? Som camí de casa. Sí, tornem a les neveres d'hibernació. Una cosa, necessito menjar abans del somni espacial. Bona idea, jo també em moro de gana. Sí, d'acord. Una menjadeta abans d'anar al llit. Convido jo. S'ha de celebrar. A disposar.